em dic David Estany, soc el president del Futbol Sala Solsona i bueno, tenim un club relativament jove, fa 10 anys, aquest any celebrem el 10è aniversari, tenim uns 150 jugadors en plantilla i des d'aquí animem a tots els clubs esportius, ja no només de futbol sala, sinó tots els que practiquen tot tipus d'esport, que s'involucrin i que formin equips inclusius a dintre del seu propi del seu club, ja que creiem, almenys per nosaltres, ha suposat donar un pas més, ja tant a nivell de poble com a nivell de club, per poder fer arribar l'esport, i en concret el futbol sala, a tothom, i a nivell de club doncs, donar un pas més també en tema de valors. Hola, nosaltres som les entrenadores, jo la Mireia i la Gisela. Res, dir que entrenar aquest equip està suposant un gran orgull i a més el vincle que hem creat és increïble, ha sigut un gran descobriment i ens sentim molt increïblement felices d'haver pogut aconseguir ser entrenadores d'aquest meravellós equip. Els valors i el que ens aporta cadascun d'ells és increïble, cadascú dins de la seva particularitat i capacitat de tot, i ens ensenyen ells cada dia i elles a créixer i a donar el millor de nosaltres, i perquè així pugui continuar sent el club de la Bissol, que ens encanta i esperem fer-ho durant molts anys. Hola, soc l'Iñaki, soc d'aquest equip tan meravellós. I bueno, abans d'estar en aquest equip tenia problemes que no se'n rien de mi, els altres equips, però gràcies a aquest equip que hem format, tan meravellós, amb els meus companys, estic molt content i torno a tindre la il·lusió de jugar al futbol. Hola, jo soc el Martís, el meu primer any com a jugador de futbol sala a la Bissol. Fa molts anys hi havia molts companys que se m'enreien i se'n fotien de mi de totes les meves possibles qualitats. Des que vaig arribar a la Bissol m'han acollit amb els nostres oberts, he pogut deixar bones sensacions i estic molt content d'haver participat en aquest equip. Hola, soc la Lourdes, fa molts anys vaig jugar al Dèvol, a l'equip, quan anava a entrenar amb el meu germà, que és el que em va inspirar a jugar i que va confiar en mi, i ara estic aquest any jugant aquí i estic molt contenta de tornar a jugar y estar los compañeros. Estoy muy contento porque estoy aprendiendo mucho a fútbol sala, que el primer año, como por la Mireia y la Ceceda, y estoy muy a gusto. Són molt bons entrenadors en mates, ens ho fan passar molt bé.